L'Espai Jove Cal Drac de Banyoles va obrir aquest dimarts a la tarda la segona edició del cicle Surt de l'Ou amb una xerrada sobre Holanda. La iniciativa, que compta amb el suport d'Europe Direct Girona, va néixer l'any passat com a resposta a una demanda creixent i per tal d'apropar als joves de la comarca tota aquella informació útil sobre mobilitat internacional. Tot això neix amb la demanda, no?, i la detecció per part dels tècnics de l'àrea de joventut del Consell Comarcal d'aquí de Cal Drac, en el qual doncs, hi havia consultes de joventut referents precisament al tema laboral, en tema doncs, de treballs, en tema també d'estudis a nivell d'Europa, i per tant doncs, el que buscàvem era intentar doncs, canalitzar tota aquesta demanda en una espècie de programa informatiu. A diferència de l'any passat, en què el cicle va centrar-se en el voluntariat europeu, enguany les sessions s'han ideat pensant en donar informació bàsica i consells pràctics per tal de poder moure's amb facilitat per cadascun dels països seleccionats. A cada sessió es parlarà sobre aspectes com l'allotjament, la mobilitat, els costums, la gastronomia, la història, visites obligades, expressions inapropiades o si es necessita alguna documentació especial. L'objectiu principal és conèixer la informació bàsica de cada país, tant si s'hi vol anar de vacances com a viure-hi durant una temporada. Cada jornada va a càrrec d'una persona originària del país que es tracta i l'assistència és gratuïta. Les sessions es fan en llengua anglesa, excepte la quarta, que es farà en llengua francesa. És important perquè aquestes xerrades es faran en anglès. Sí que és veritat doncs, que també depèn doncs, també dels assistents que hi hagi, i la demanda doncs, es poden fer de diferents idiomes. Per exemple, poden parlar doncs, en francès, en alemà, és a dir, diferent del tipus de llengua d'aquell país. No? Per tant, també és una aposta des de l'àrea de joventut i de part dels tècnics del Consell Comarcal, que són els que han elaborat aquest projecte i aquest programa, precisament per tal d'elaborar, conèixer aquest país i també practicar idiomes. Després de la jornada inaugural d'aquest dimarts sobre Holanda, la propera xerrada serà el 15 de novembre i se centrarà en Anglaterra. Alemanya es tractarà el 16 de novembre, França el dia 19 i el cicle es clourà el dia 23 de novembre amb Irlanda.